Jo crec que des del PSC s'ha alimentat la possibilitat que podien dir no, quan aquesta no era una possibilitat certa. I des del mateix PSC s'ha alimentat un escenari que no era realista. Ara bé, crec que el PSC té una obligació. El PSC té l'obligació el dilluns de reflexionar com s'apreta Madrid i com s'exigeix en Zapatero que compleixi. El PSC ens va explicar que amb un excel·lent resultat del PSC a les generals collaríem més a Madrid. I la realitat és que precisament l'excel·lent resultat del PSC fa que en Zapatero pensi que té un xec en blanc. El PSC té la reflexió de més enllà del que decideixi dilluns, que serà donar suport, no en tenim cap mena de dubte, als pressupostos, com aconseguim que hi hagi pressió a Madrid i pressió al govern Zapatero. I això és el que, de moment... Thank you.